Alcaldessa de la ciutat, president de la Junta Central Fallera, autoritats, membres de la Junta Central Fallera, fallers, falleres i sobretot amics i amigues. Avui, al cor de la nostra València, estic vivint un dels moments més importants de la meva curta vida. Mai m'haver imaginat que aquell somni que vaig imaginar al casal de la meva falla, Arxiu Carles Xiva, es faria realitat. Ser proclamada fallera major infantil de València. Les falles sempre han sigut la meva passió, disfrutant des de ben menuda cada acte com si fos únic. La pólvora, la música, els colors de la indumentària o la sàtira de les falles. Coses que hem sentit part d'una família única. Avui, davant de tots i totes vosaltres, em comprometo a representar la nostra festa amb orgull i dedicació. Vull transmetre l'alegria i la passió dels nostres xiquets i xiquetes, que són futur i el present de les falles. I vull ser una fallera major infantil de València que inspira a participar i a cuidar les nostres tradicions com han fet Marina i Maria Estela. I els seus cors d'honor. Gràcies per ser el millor referent per a nosaltres. Gràcies al jurat per la vostra confiança en mi i la meva cor d'honor. Esperem vos sentiu orgullosos i que junts celebrem un any inolvidable. A partir d'ara ens esperen mesos tres moments especials, de riatges i d'amistat. Hem estat molt afortunada de tindre l'oportunitat de conèixer la gent meravellosa, de formar part de cada comissió, de cada casal i compartir tot això amb Berta, fallera major de València i les nostres cors d'honor, les que a partir d'ara s'han convertit ja en la meva família fallera. Que avui siga el principi d'un any ple de somnis complits, de records inolvidables i de molta marxa. Estic segura que cada instant compartit amb tots i totes vosaltres quedarà guardat per sempre com un tesor. Visca València i visca les falles!